Parlem ara d'handbol. El Puig va aconseguir ahir cap vespre una victòria importantíssima. Les jugadores de Noel Cardona van guanyar l'Elx per 20-26. Pugen una posició a la taula i poden deixar la permanència tancada d'aquí a dues setmanes a la pista del Castelló. Era un dia clau i al Puig no li van tremolar les cames. Aquest penal aturat per Ana Belén Palomino va començar a obrir diferències. Flor Dumitrescu i Anna Ferrer, amb 6 gols cadascuna, foren capdals per ampliar la renda. Varen ser les escuderes d'una Carmen Campos novament en estat de gràcia. La madrilenya va fer 9 gols. Noel Cardona, però, sabia que l'Elx podia despertar-se del malson. Les locals reaccionaren a la segona part i acabaren amb un desavantatge de 4 gols. Aquesta vaselina de Laura Hernández posava per davant l'Elx. El Puigi, aquesta vegada sí, va saber reaccionar al tram final del partit. Les ballenques varen deixar clavat el seu rival en 20 gols i amb un parcial de 0-6 tancaren un triomf fonamental. Els dos punts permeten a les eivissenques avançar l'Elx a la classificació. D'aquí 15 dies el Puig d'en Valls jugarà a la pista del Castelló, l'equip que a hores d'ara ocupa la penúltima posició. Si vens a la plana, l'equip de Noel Cardona sap que probablement l'objectiu de la permanència quedarà lligat matemàticament.